El nou cercador de la Biblioteca de la Pompeu és l'UPE Finder. Agrupa tots els continguts en una sola cerca, ja siguin de la biblioteca, de l'e-repositori o de la biblioteca digital. A més, disposa d'una gran quantitat de filtres perquè trobis tot el que busques en un no-res. Limita el teu àmbit, posa-li data i voilà! També pots consultar textos directament i reservar en tan sols uns clics, més senzill i més ràpid. Tens al teu abast una guia completíssima on s'explica cada detall de l'eina. I trobaràs en un cop d'ull una resposta per qualsevol dubte. Amb l'UPE Finder, la cerca d'informació més fàcil que mai.